Hola a tots, soc Víctor de Sonades de Crevillent i avui anem a continuar en la sèrie en la guitarra. Avui anem a veure com podem incloure línies de melodia, xicotetes de melodies, a l'hora també d'acompanyar el cant i demés, que és com s'ha de tocar la guitarra, música tradicional. Començarem en la J, J per la. Doncs és molt fàcil. Ens arrimem, a veure si se veu. El tema és jugar en el dit xicotet, ahí. Ell va ser qui va encarregar-se de fer la melodia. És a dir, que pisem, sempre estiguem en el La major o en el Mi, ell sempre va anar al mateix lloc. A la segona corda, tercer traste, el que seria la sèptima del Mi. Entonces tindríem... Veu, ara en la mà dreta només estic passant les cordes per a que pugueu veure clarament això. I ahí ja passem al Mi. I tornaria. Molt senzillet. Hi ha moltes més melodies que se poden fer, més dibuixos, però ja són més complicats per explicar-los aquí en el vídeo. Això seria per una J per La. Per una J per Re tindríem Re, recordeu Re i la sèptima. Que la sèptima la podem fer alçant eixe dit, és a dir, en estos dos, o ahí dalt. Però ara, com anem a fer melodia, que farem el mateix sistema que per La, veurem la jugar. Per Re seria igual. Tindríem primera corda, tercer traste, seguiríem jugant en la sèptima del segon acorde. Una volta més. Ahí ja podem fer variacions com vulguem, jugant sempre en aquestes notes. Seria així, no? Anem a fer-ho ara golpejant, perquè això, clar, s'ha de raspar, golpejar, posar l'acorde i fer la melodia al mateix temps. Totes aquestes quatre coses al mateix temps. Per això en el primer vídeo diem que la guitarra era l'instrument més complet que tenim en la música tradicional, perquè ens permet fer moltes coses. Anem a fer-ho primer per La. Recordeu, jugarem en La, en la segona corda, al tercer traste. Seria això sol, Anem a veure per Re. Quan estem fent aquesta melodia, sí que és important que a l'hora de raspar en el golpeig, com dient també al principi que no calia
polsar totes les cordes, rasguejar totes les cordes. Ara, com és molt important que tenim una corda que va fent la melodia, eixa sempre ens tenim que preocupar de que soni. Per això sempre, quan fem el rasgat, ens tenim que assegurar de que sonen aquestes cordes, val? Perquè si no, no tindria ningú sentit. És a dir, estaríem colpejant baix i no s'escoltaria res del que estem fent en la part de les cordes agudes. Anem a fer-ho per res. Ahí se me n'ha anat el dit la primera volta, però bueno, no passa res. Ara ho he fet en el colpeig doble. Primer, si no teniu molta soltura en el to, encara practiqueu sense golpejar. Si voleu, luego ja li afegiu el colpeig. I ja després el colpeig doble, si voleu, o més colpeig, els que vulgueu. Però sempre, si no tenim controlat molt bé aquesta part, practicar-la despaiet i atenent a que sonen bé les cordes i s'escolta bé la melodia que estem creant. Gràcies.